Avui vivim en el 524 dia de pandèmia i coincideix amb el Dia Mundial de la Fotografia i el Dia Mundial de l'Assistència Humanitària. Mentre el món de les falles continua capficat amb l'organització d'unes celebracions atípiques per als primers dies de setembre en què no volen renunciar ni a la plantà, ni a l'ofrena, ni a la crema de les figures emmagatzemades de l'any 2020. En el Dia Mundial de la Fotografia ens arriben imatges des d'Afganistan en què la població ha començat a esborrar i a ningunejar la imatge pública de la dona. Tothom sabem que no pot portar a bon lloc cap govern fonamentat sobre textos de l'hègira amb suport de fusells d'assalt. En el Dia Mundial de l'Assistència Humanitària devem posar el focus sobre els pobles que, com l'Afganistà, pateixen injustícies massa evidents i al món hi ha un bon grapat.